Frau Merkel, wir haben die Nase voll. Frau Merkel, estem fins als nassos. Senyora Merkel, estamos hasta las narices. Bon dia, buenos días. Algú ho havia de dir. Algú ho havia de dir. En aquest espai, que no és un marc incomparable, que no és l'àgora de la Ciutat de les Arts i les Ciències, és un humil col·legi públic, símbol de resistència, on fa unes setmanes se'ls caigué el sostre als xiquets i portant una setmana al casco han aconseguit que els obrers vinguin a arreglar-los el sostre doblegant a la consellera de Cultura. Així és on estem nosaltres. Estos són els marcs incomparables. Este és el futur que nosaltres volem. Perquè, amics i amigues, això no només són unes eleccions europees. Això és la lluita més vella de la humanitat. És la lluita per la llibertat. La dreta europea, aliada amb el poder econòmic i financer, ens ha declarat la guerra. La seva guerra és desposseir-nos de la nostra llibertat. Perquè quan una crisi que no hem creat nosaltres la hem de pagar els treballadors i treballadores, els xicotets autònoms, els empresaris menuts, que no tenim responsabilitat en la crisi, quan aquestes conseqüències són que ens retallen serveis públics, que volen fer negoci amb la sanitat, que volen desposseir-nos del benestar, el rerefons és que ens volen desposseir de la llibertat. Perquè un poble que no té benestar és un poble que té por. I un poble que té por és un poble que no és lliure. I ells ho saben, perquè la por és l'únic sentiment humà que ens paralitza. La por és l'únic sentiment que ens deixa absolutament indefensos. Per això ens han declarat la guerra. Per això ens volen sotmesos i poregosos. Quan un home proclama la superioritat intel·lectual dels homes sobre les dones i, a més, és candidat del Partit Popular a Europa, és que ens han declarat la guerra. Quan aquest home, a més, està en un govern que vol retallar la possibilitat de decidir de les dones sobre la seva maternitat, és que ens han declarat la guerra contra la llibertat. Cada volta que un governant diu que no hi ha diners per a dependència, que no hi ha diners per als més vulnerables, que no hi ha diners per a generar igualtat, benestar i seguretat, ha declarat la guerra contra la llibertat. Cada volta que un governant poderós vol fer de la nostra salut un negoci, duent empreses que després li tornen els favors, ha declarat la guerra a la llibertat. Quan un govern aprova una llei d'educació i la llei de la vergonya impulsada per el ministre de la vergonya, el senyor Wert, perquè no vol que els nostres xiquets tinguin una bona formació, perquè sap que una bona formació és sinònim d'un poble cult, i un poble culte és un poble lliure, i ells ens volen sotmesos. Quan s'aproven aquestes lleis, ens han declarat la guerra a la llibertat. Cada vegada que homes de negre, dones sense ànima ni memòria, volen des del govern guiar els nostres destins, és que han declarat la guerra a la llibertat. I quan després de tot això la gent ixa al carrer a protestar amb la paraula, amb les banderes, amb els somriures, amordassen la paraula i criminalitzen la protesta, és que han declarat la guerra a la llibertat. Quan el poder dispara als pobres des de la seva frontera, quan aniquila la desesperació, és que han declarat la guerra a la llibertat. Per això nosaltres ens hem plantat front a Cotinos, front a Blascos, front a Castedos, Barberàs, Fabres, Canyetes, i ens hem de plantar front a Draguis, Barrosos, Merkels, Junkers, els homes de negre. Sí, anem a plantar-nos també en Europa front al poder.
Per això Primavera Europea té que plantar-se en Europa, perquè això que li hem dit al principi al poder no li ho diran ni Cañete ni Valenciano, perquè la primavera és lliure, la primavera és lliure, no se li poden posar portes, ningú no pot parar la primavera. I no la poden parar, perquè la primavera està amb la vida, amb la llibertat, amb les persones, amb els llauradors i llauradores que li trauen la vida a la terra, amb els treballadors i treballadores que honradament se guanyen la vida, amb els autònoms i els xicotets empresaris que són també víctimes d'esta crisi. Perquè la primavera està amb els vulnerables, front als poderosos, amb aquells que no han tingut tanta sort, amb aquells que ara, moltes voltes, només els queden les llàgrimes. Perquè la primavera està amb la igualtat, perquè tots som iguals front a la primavera, amb la irrefrenable força en què s'obri camí la vida. La primavera està amb els xiquets, i això és que ara no tenen tres menjars decents al dia, que les seues mares han de patir i han de preguntar-se què serà d'ells. La primavera està amb els joves i amb les mares que tenen que veure com han d'anar-se'n a l'estranger perquè així els volen furtar el futur. Sí, no volem més mares que vegin anar-se'n als seus fills. La primavera és de colors, imagineu-vos els homes de negres vestits de rosa o de taronja o de blau. Ja no donaríem por, això és el que volem. Front a este llarg hivern, la foscor en la que ens han sumit, anem d'omplir de colors Europa. I la primavera és llibertat, perquè un poble que lluita per la seva llibertat és un poble invencible. Àngela. Àngela, amigos y amigas, os voy a hacer una confesión. Cuando yo era pequeña, cantaba, me gustaba mucho cantar con mi padre, y cantábamos canciones de libertad, entonces que este país todavía estaba bajo el yugo de la dictadura. Y nos gustaban muchas canciones, pero a los dos especialmente había una que nos gustaba mucho. Ángela, a ver si te suena. Habrá un día en que todos, al levantar la vista, veremos una tierra que ponga libertad. Mi padre me explicaba el significado de esta canción, porque yo tenía 4, 5, 6 años, y me decía que la lucha por la libertad era la lucha de todos los días, y que posiblemente, como dice la propia canción, nunca veríamos esa libertad que tanto ansiábamos, así como la queremos, pero que nuestra obligación era intentar conseguirlo. Por eso hay pérdidas que nos sitúan frente a un gran abismo, pero también nos dejan grandes caminos que recorrieron para que nosotros podamos transitar ese camino y abrir nuevos caminos de libertad. El nuestro, amigas y amigos, Ángela, el nuestro es el camino de la libertad. Por eso, para mí es un honor presentar hoy y dar la bienvenida a nuestra embajadora de la primavera, Ángela Labordeta.